Abertis decidirà demà si trasllada la seva seu social fora de Catalunya. L'empresa dedicada a la gestió d'autopistes i infraestructures de telecomunicacions ha convocat per demà un Consell d'Administració extraordinari. Madrid, on l'empresa té les oficines, podria convertir-se en la nova seu. Tot i que Abertis es troba immers en una OPA per part de l'italiana Atlantia, aquest moviment arriba després que la seva principal accionista, Criteria Caixa, amb el 22,25% del seu capital, decidís ahir traslladar de manera temporal la seva seu social a Palma. Cellnex Telecom debatrà demà si el canvi de seu i seguiria les passes del seu accionista majoritari.